No sé si m'estimaves. T'estimava. I això era tot. I això era prou. I els dies obraven per a mi racons tendríssims. T'estimava que les hores anava al somni i et cantava. I passaves i l'abril queia. I et sabíem a carn meravellada. Sí, t'estimava, lentament i sorda. Com s'estimen les coses marcessibles. Com s'aprèn l'idioma de l'absència.